Venga, Ay, es que estoy nervioso. Vale. Bueno. Bones. Uy, ay, si faig això. No, no. Tu, bueno, no passa nada. Bones. Estem al programa. Programa 19. 19. 19. De la temporada 2. Ja. Però si fa 19 setmanes que un lapsus, Joan, un lapsus. Un lapsus. Bueno, doncs benvinguts a l'altre vent de fritanga i comencem, però no hi ha música. No hi ha música perquè és un especial de cuina. Perquè avui la Júlia no podia venir per circumstàncies adverses, que és estar a la fàbrica d'àrea de Guissona, al matadero de l'àrea de Guissona. Suposo que amb el cole, no? Amb el cole? Sí, perquè per plaer dubto que vagi... Bueno, jo... No ho sé. En resum, que està a l'àrea de Guissona. Llavors... Ens hem flipat i hem fet un programa de cuina. Com veieu, flipat. Això és un set de cuina, estem a l'exterior, tot i que no es vegi. Però anem a cuinar. I anem a cuinar bàsicament perquè a mi m'agrada cuinar. No. Ell cuinarà, jo l'ajudaré a fer alguna cosa, si eso. I aquesta alguna cosa començarà sent talla'm una ceba. Ja, he de començar ja? Sí. Ui. Jo aquestes coses no les sé fer. Tu ves fent, jo mentrestant explico. Vale, va. La recepta que fem avui és una recepta meva que, diguéssim, fa uns anys la vaig buscar per internet i em va agradar. Això és orgànic. El què? Això, vull dir, ho puc tirar aquí? Tira-ho a la bossa. Vale. Sí, això. No, no volem que ens creixi un saber. Un saber. Un saber, que ens creixi un... saber. Quin acudit més dolent. Va, dale. Cuinarem pasta bolognesa. Que t'estanca, Joan. Pasta bolognesa. Jo m'estic també introduint en el món dels programes de cuina. Llavors, no sé exactament com funcionarà. Sé que al principi presenten els ingredients. El problema és que jo no sé les mides exactes d'absolutament res. Per tant, conforme vagi cuinant, anireu veient més o menys què és el que fico, vale? Per començar, passem a la càmera B. Hola, Jacob. Hola. Vale, us explico. Ei, me has pillado. Els ingredients són els següents. Per començar, i més important, pasta. He agafat Barilla perquè l'ha pagat el meu pare, perquè si no hauria agafat la pasta més barata. Llavors, pasta mig quilo va bé. A continuació, també, fa falta... carn picada. Jo hi posaria mig quilo, però no em venia en el caprabó. Així que he comprat 400 grams. Després, tomàquet, un pot gran que vagi bé, i formatge per acompanyar-ho. Llavors després també una ceba, que veiem aquí el Jacob. Tu, m'estic ratllant moltíssim, jo no sé fer això, eh? Ara t'ajudo, un segon. I després d'espècies, és la meva selecció personal d'espècies. Per començar, perejil, pimienta negra, orégano i albahaca. I llavors també oli i sal. Tornem a la càmera principal. Albahaca. Perdó. El Marcel, m'agrada. Quin fàstic. No m'agraden les cebes. Ah, no t'agraden els Marcels. A veure, t'explico. Vale, li estic traient aquesta per rigorositat, saps? Per quedar bé. Un moment, però que primer... Es talla el cap i el cul. I això... Però així no, tio. Talla-li més. I això fora. Toma, tira. Ah, bueno, una miqueta més també. Au. Sí, no és massa estable aquesta taula. Toma, tira esto. Llavors, s'agafa una ceba. Es renta, que aquesta està rentada, a que sí? Sí. I després es talla a daus finets. A daus finets, tota? Sí. Dale. Després, per cuinar necessitem una olla i una paella. La olla he posat el foc a tope perquè en teoria l'aigua ha de bullir d'aquí una mitja hora. Com que m'he oblidat de la tapa a casa, no sé què acabarà passant. Potser li fotré un plat per sobre. Llavors, després anem escalfant una miqueta l'oli. Que l'oli, que és curiós, l'oli aquest, és a dir, és de l'Eroski, aceite d'oliva, vale? Sobretot no cuineu amb girassol, perquè el girassol deixa un regust a girassol a tot. Llavors no acaba de... És a dir, si podeu cuinar amb aceite d'oliva virgen extra, inclús us diria, si heu de fregir mai coses, aceite d'oliva ligero, molt millor que l'aceite de girassol. Jo no dic per el tema engreixar o no engreixar grasses o no grasses, jo dic pel tema gust. Perquè té molt més bon gust a l'aceite d'oliva que l'aceite de girassol. Hombre, que són mediterrànios, què coño? Hombre, i que tenim l'oli d'oliva a 3 euros al litre, que m'ha costat aquest, collons, la basura en te la tens. Aquí. Ui, vale. Sí, barato, barato, ja es veu. Bueno, l'enganxina aquesta.
qualitat dels materials. Vitamina E, increïble. Vitamina E. Comencem tirant un xorro d'oli. La quantitat exacta, no en tinc ni puta idea. Simplement que ompli tot el fons de la paella. I el posem a escalfar. Com que no controlo aquests fogons, els posarem a tope, perquè a tope segur que escalfa. Qui diu quadraditos, diu lo que salga, no? Sí. O sea, i conforme sí? Ho tinguis, me lo eches aquí en la paella, vale? En la paella. Tal qual. Escolta tu. A veure, on està la cullera? Això? Aquí. Vale. Vale, vale. Això s'escalfa? Sí. Sí, no? Sí, vale, sí. ¿Esto cómo lo ves? Aquí. ¿Te lo he hecho ya? Sí, sí. Sí, adentro. Ay, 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 qué asco. ¿Cómo que qué asco? ¡Hala, Joan, tío! Estic provant si la seva és de bona qualitat, de comerç just... I totes aquestes. Un moment, coses. Que això té como ajitos dentro. ¿També se corta o qué? És seva. Ah, jo sé. Perdó. Ara m'estic recordant la meva incultura, com quan li vaig preguntar al coreano aquell del Pride, ¿de dónde eres? ¿De qué Corea eres? ¿Te'n recordes? Sí. Que, a veure, hauria estat molt graciós que un home de Corea del Nord estigués al Pride de Barcelona. Tu, però jo en aquell moment no vaig... No, és que... Primer perquè no poden sortir de Corea del Nord, crec. No gaire. I després perquè los maricones... Malament, a les Corees. Bueno, a la Corea del Sud, maricones a favor, no? Sí, el que passa que igualment és complicat. És complicat també. Sí. És que jo... O sea, allà, en el mundo asiático, la homosexualidad no és que estigui ben vista, però tampoc està mal vista. Llavors, l'única forma que tenen d'acceptar-la és a través del manga i aquestes merdes. Llavors, si no ets super kawaii, no estàs ben acceptat com a persona homosexual dins de la cultura asiàtica. No, o sea... Estoy pensando, estoy entre cortar la cebolla y contestar al Joan. Corta, corta la cebolla, corta. Jo no sé tallar, com podeu veure, esto es... No, a veure, ho estàs fent amb un ganivet de la cuina. De la cuina, no. Bueno, jo... Ah, perdó. Ui. Un ganivet d'aquests de dinar. I ho està fent molt bé. L'han visto? I aniré obrint la carn picada. Veganos, si veieu el programa, ho sento. Ajo i agua. No, ajo i agua tampoc. Vull dir, feu una gran labor per la societat. Ens segueixen veganos? Sí. Sí? Qui? No ho sé. Pot ser que hagi dit putos veganos en anteriors programes, però ho retiro. Pot ser. En resum, que jo ho he intentat, però és que la carn està molt bona. Uau. Ja, abans utilitzava l'excusa de fins als 3 anys vaig ser vegetarià, la qual cosa és veritat, però... Per què vas voler? No, perquè acabava de néixer i mi mare va dir que no mengi carn, el xiquet. Això és surfum, la qual cosa vol dir que s'està escalfant molt, que vol dir que guai, però no hauria de bullir fins aquí mitja hora. Doncs va ser bé. No, vull que bulli abans. Perdó, necessitaré hueco per poder... No està bona idea posar les escombraries allà. Bé. Aquí l'Arguiñano normalment el que es dedica és a comentar coses nutricionals sobre el que està cuinant. Quin problema hi ha? Que jo no tinc ni idea. Llavors, si voleu, vols que busqui datos interessants sobre les cebes? Sí, vinga, va. A veure. Bueno, però depèn, aquest quin tipus de ceba és? Aquest, ceba tendra. Ceba tendra? Ja, però vull dir... No sé, posava cebolla estàndar a l'enganxina del... Cebolla estàndar. Sí. Datos curiosos sobre les cebolles. Tienen muchas capas. 5 curiosidades sobre la cebolla. Mentre estan jo aniré remenant. Ah, m'ha atacat. Després, també, gent, si cuineu, no utilitzeu estris de ferro perquè ratllen les paelles i a part que també es fan merda i més si són de plata. Llavors, per cuinar sempre fusta. Què passa? Que me l'he oblidat. Llavors, doncs, cuinem amb ferro i no passa res. Bueno, més o menys, eh? Qui diu daus, diu... No, ho està fent trocitos. Molt bé. No, o què? A veure, això hauria de començar a sofregir. O sigui, estàs sent ajudat per una persona que no sap fer ni amanides, literal. No saps fer una amanida. No sé fer una... No. Vull dir, jo les quantitats les llevo fatal. Si fem un altre programa de cuina, t'ensenyaré a fer una amanida, que és molt guai, perquè, és a dir, obres la bossa d'enciam... Sí. Fots l'enciam en un plat... Sí. Després, potser em posem més ceba, però no, és igual. Però li posem més pebre. No, li fotem més oli. Més oli, també. Però no vols dir que aquell s'està escalfant i aquest... No gaire? Home, aquest és el foc gran, en teoria.
Bé, això ho posaré al 3. No, no, això vull que bulli, i un cop bulli, ho apago. I això al 5. Doncs si una vegada vaig intentar fer una... Com es diu? Una amanida. Una amanida. Però és que és molt fàcil fer una amanida. Però una amanida d'aquestes, en plan, més modernes, saps? Con sus cosillas. Ah, buah, mi mare. Que si mayonesa, que si no sé què. Mi mare fa una salsa per posar en torradetes. No té res a veure amb l'amanida, a part que està fred. És a dir, les dues coses estan fredes i per això ho he relacionat. Vale. No sé exactament què porta. El que sí que sé que hi posa. Em sembla que era. Mayonesa, salsa brava, palitos de cangrejo, molt triturats, i llavors, i aguacate, crec que era. Wow. I estava espectacular. Mira, això ja comença a fer xup-xup. Sí. Bona senyal. Vale, per als senyors televidentes, passem a l'altra càmera, perquè vaig ensenyar-vos les quantitats de coses. Primer, massa. Això és la quantitat de ceba que he posat, vale? Que és una ceba. I la quantitat d'oli, doncs, com podeu veure, és aproximadament, doncs, què diria jo, un quart de dit. I llavors, després d'aigua... Un quart de dit. Pues jo hi fotria 2 litres, no sé quant demana el paquet. Crec que és 1 litre per cada 100 grams, per tant haurien de ser 5 litres, però és que ni de conya li fotem 5 litres a... d'aigua. Faràs 5 quilos? Faré mig quilo de... Ah, vale. És a dir, 1 litre cada 100 grams, 500 grams, 5 litres. Ai, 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 sí, sí, vale, sí. La Scenic. Perdón. Això s'ha de putxar bé, tardarem encara uns minuts. Datos curiosos sobre les cebolles, els tinc ja aquí preparats. Cuéntame. 1. Combate l'acné gràcies a su contenido de azufre. Wow. Tu tens grans habitualment? Sí. Però jo no. Ara últimament m'estan sortint molts. A mi no, a mi últimament me'n surten molt pocs, però sempre em surten o aquí wow. o aquí. Wow. Vols un altre dato curioso sobre les cebes? Sí. 2. La cebolla tiene propiedades bactericidas, las cuales pueden funcionar como desinfectante para las picaduras de insecto. ¿Cómo te quedas? O sea, te pica un insecto y te pones una cebolla, o te la comes. Ambas, y a la vez. No, yo creo que no, yo creo que refresques una ceba, y supongo que al picar de la ceba, pues... O sea, es como un afterbite. La ceba es un afterbite. L'afterbit és com una ceba. Perquè què va ser abans, l'afterbit o la ceba? El abejonejo. El abejonejo. L'agència de publicitat que es va inventar l'abejonejo, tela, eh? Brutal. Vull dir, jo vull el número del seu camell. I un moment, no, jo... A mi m'agradaria tenir un peluche de l'abejonejo. Crec que els venien o els regalaven. Sí, els venien. Suposo que el proper estiu... Otra vez, no? Sí, cada estiu igual. Mira, això, aquest foc ja està a tope, i aquest no. Dale. Vale, 3. Llora... Ui, no has plorat picant la ceba? No, perquè suposo que estem a l'aire lliure. I per què portes ulleres? Què? Gafes de seguretat. Sí. Mira. Saps què? Jo tinc... No, jo tinc una companya, la Marina Ponset. Sí. Saps qui és? Sí. Que té unes ulleres per tallar ceba. Què dius? Sí. Uau. I a sa casa, que és com el millor lloc per anar a cuinar, perquè té una cuina enorme i té tots els catxivatges que et puguis imaginar, doncs pues té les ulleres aquestes i mola molt. Bé. 3. Lloramos al picar las cebollas porque su aceite contiene azufre, el cual se libera al momento de picarla o cortarla. Per tant, tu no ploras per la seda, tu ploras per l'azufre. Com te quedes? Puto azufre. Puto azufre. Muy mal. I ara que dius puto azufre, també diré puta cup. Anem a parlar de política. A ver, què ha passat? Estem en ple... A veure, això s'emetrà la setmana que ve, per tant farà com 2 setmanes del fet aquest que vull parlar. Que és que van interrogar a la CUP per al judici del procés. Sí. Que cracs, que no van voler contestar el de Vox i que els hi han fotut una multa de 2.500 pavos. Però és que després van recaudar diners, o sigui, la gent va començar a fer com donacions. No, la caixa de la solidaritat de l'ANC sí. ha pagat. Però perquè de cop la gent va començar a donar diners i van guanyar no sé quants mil euros. En plan, les multes crec que eren de centenars. 2.500 euros per cap, i eren 3, em sembla. És a dir, si et diuen... I van guanyar, van recaudar com 25.000 euros o així. Van dir, bueno, pues que pongan multas, tenemos dinero. Bueno. I bueno, pues nada. A Benalmádenas i després a putas. Joder. Vale, ara s'ha de fer una cosa que a mi em fot extremadament fàstic, que és salpimentar la carn. Que és fotre sal i pimenta i comença a fer... I ho faràs tu? Sí. Vale.
sí. Vols llegir el dato 4 curiós sobre les cebolles? Les cebolles formen parte de la lista de les primeres plantes cultivades. Que guai, no? Has visto? Però, O sigui, suposo que quan los humanos van començar a cultivar plantes i merdes d'aquestes, de les primeres van ser les cebes. Això no és un pollo de farlopa, sinó que és el meu saler. És sal? Sí, el de mi casa. En sèrio? Mira que cuqui. Que pijo. De l'Ikea. Sal, a ojo. Mucha. No, mucha no. Jo sóc antisal, eh? Tu ets antisal? És que jo de petit vaig tenir problemes amb el cor i com que... Ah. Ja està, ja està. Li has fotut un gra d'arròs, tio. Ah, sí? Sí. Vale. 5. A tu t'agrada el picant, oi? Tampoc no es passa. A veure, tampoc fotré 3 quilos de pebre, però vull dir que t'agrada el gust del pebre, no? Sí. Vale. Les cebolles ajuden contra el reumatismo, disuelve el ácido úrico y ayuda a combatir infecciones. Ok, Google, busca datos curiosos sobre la pimienta. Curiosidades. Wow. Terra exótica. Busca, busca. Que flipante, que ha dicho. Una mica més. Ja està, no? Okay. Nah, ja fotré més. Que miedo. Això no ha sigut bo. Algú s'ha flipat una miqueta sortint del batxe amb l'embrague. Ho dic perquè quan estigueu veient aquest programa és molt possible que jo tingui carnet de conduir, perquè demà divendres, això ho estem gravant el dia 7, vale? Pues el dia 8, el dia de la dona, la casualitat que vaig a treure el carnet de conduir. I estic... Què vols dir amb això, Joan? Què? No sé, no, és a dir, no vull dir res, però que també em podrien haver posat una altra llei que no fos el dia de la dona, però... Ah, ja. Yeah. Jo porto somiant des dels 9 anys en tenir el carnet de conduir, per tant, hi aniré sí o sí. 5 usos curiosos de la pimienta negra. I surt una imatge, no sé si es veurà, d'una nena donant-li amb una cullera, entenc que és pebre, a un nen. Que romàntic, no? Molt. Los millennials. Vale. Vaig llançar... Passem a la segona càmera. Hola, què tal? Oi, que bé! Oi! Vale. La quantitat de pebre és, a veure si s'enfoca, més o menys això. Vale? Guai, i la de sal, doncs haurem tirat, què hem tirat de sal? Un pessic, o quant? Un pessic. O sigui, un pessic de en Joan Feixi i cap a baix. Sí, com si aquí tingués, jo què sé, què poso, 10 llenties. Sí. Aprox. 10 llenties de sal. Bona mesura, molt precís. A ver, usos normales. Vale, mira, oh, fíjate. S'utilitzava o s'utilitza per contrarrestar el sabor de la descomposició. La pebre? Sí, no sé què vol dir això. Ah, clar, la carn se li posa pebre perquè la carn s'està descomposant, no? O no? Es descomposa, en plan se pudre. Sí, la carn sí. Quan la cuines? No. Quan, al revés, quan no la cuines. Ah. I després també s'utilitzava per a reducir el uso de la sal. Costumbre que ha llegado hasta nosotros. M'he rentat les mans, que consti. Tu no ho has vist, però m'he rentat les mans. Sí, sí, I jo no també. I no és conya. Espera, que no veo. Vale. Datos curiosos. Usos curiosos. Oh. Combate el càncer, cardiopaties i problemes de hígado. Mírala. Sirve para perder el peso. ¿Al pebre? Sí. Y Hipócrates lo decía, que tu alimento sea tu medicina y que tu medicina sea tu alimento. ¿Tú de petit al cole no habías mai esnifat pebre? No. Pues toma, yo sí, no ho facis. Yo menjava pedres. No, yo tenía... Però no les mossegava, sinó que me les empassava directament. Yo tenía amb els amics. Això bull o no? Sí, no. Ah, sí que bull! Sí. Cuenta que bé. Ah, però si ja ha perdut com la meitat de l'aigua que li havies posat. Ah, sí? Pues potser no haurem d'anar a buscar més, eh? Pues és possible. He de dir que fa molt bona olor, perquè a mi l'olor de l'oli m'agrada molt. A no ser que sea frito, que llavors m'entren mareos i nàusees. Apago això, poso el 3. Vale. La ceba ha d'estar potxadita, no cremada, per tant, mai s'ha de parar de remenar, vale? És a dir, sí que es pot parar en intervals de 5 minuts, com he fet jo, però que... I potxadita punt caramelós, és a dir... Yo le dejaría encara un par de minutos. Eso es aceite.
No, sí. És a dir, el meu truc està en que normalment la gent el que fa és posa poc oli, potxa la ceba i després fica la carn i posa més oli. Però jo què faig? Poso molt més oli a la ceba perquè així es potxa més ràpid i absorbeix el gust de l'oli que es barreja amb el de la ceba i així suavitzant. Tot això que estic dient, ho estic dient en sèrio, eh? Tot i que... Ho tens tu comprovat. Home, és que porto un munt d'anys. Ets de les persones que s'apunta les coses en libretites, o no? No. Això és mi mare, jo tinc una, en el Google Chrome, una carpetita de links, de recetes. Uau. Sí, sí. I, bueno, i això, que poso més oli, perquè així s'absorbeix totes les propietats de l'oli, i alhora també es potxa molt bé la ceba. Sobretot quan es potxi la ceba es comença sempre a foc fort, com es diu? Focal. Amb el foc a tope, i llavors un cop comença a fer xup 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 xup, es baixa a la meitat. En aquest cas, com que tenim una vitro xunga, està ara mateix a 3,5 sobre 5, vale? Guai. Què més? Tenim més dades curioses sobre la pimienta. Sí. M'està encantant fer això. Tos y resfriados. Para la tos se usa actualmente como remedio casero y solo tienes que preparar una infusión con los granos de pimienta. Antiguamente se utilizó para el tratamiento de la bronquitis crónica, pero también para tratar la gonorrea. Curioso. Què me'n dius d'això? Jo ho havia sentit, això, que el pebre curava els refredats? Jo, que la gent es feia infusions, sí, però no sabia per què. Deixa'm fer una consulta un segon, perquè... Sí. Ara em veureu desaparèixer el plano, però en realitat no desapareixo. Vaig a mirar que estigui tot bé la càmera. Vale? Vale. Perquè hi ha una luz que hauria d'estar encesa, que no està encesa. No, però això és perquè tens... la... Sí, que estem gravant. Todo guay, todo guay. Vale. És que tens aquí la antorcha esta. Sí, sí, sí. Així hi ha giro i se'ns veu bé. Hola! Hola! És que no sé... Ei, me has pillado. Que pena. Bueno, bé. Doncs sí, que ara que dius això de les infusions, ui, fa la setmana passada diria, cada divendres ens ajuntem, ens intentem ajuntar tots a casa meva àvia per dinar. Família? Família. Bueno. I el meu cosí va fer el comentari de, tenemos que comprar más té, chai, o té no sé què. No me'n recordo el nom. Té chai està molt bo. Doncs aquest. Que es veu que l'havia tastat amb llet i que estava molt bo. I llavors... van buscar les propietats del té chai i eren moltes. Perquè mi tieta va dir, però és una pijada. Vols... Que no és una pijada. Ara mateix la seva està bé. Vull dir, està perfecta per posar la carn. Vols provar-la? Confio en tu. Vale. Vale. No t'agrada la seva? Sí. Ah. Bueno, a veure, no m'agrada en ensalades. Ah, però si pots dir, no és gens picant, eh? No, sí, sí. Vale, vale. Afegim la carn. Actualment aquí n'hi ha 400 grans, carn mixta. No ho he dit abans. A mi, a veure, es podria posar només de vacuno o només de cerdo, però... com es diu? Tenim de les dues. On hi ha varietat i alegria. No? No? Sí, sí, sí. I... Dale, llença'm això, porfa. Molt bé, ara és molt important. Un cop hem afegit la carn, durant uns instants posarem el foc a tope i ens encarregarem de barrejar molt bé la carn amb la ceba. O intentar-ho. Bueno, o fer-ho. Sí, sí, sí. I sí, sí, sí. No hi ha molta carn. No, n'hi ha poca. Hi ha poca? Jo normalment per cada ceba foto mig quilo. És a dir, falten 100 grams. Ho dic perquè jo que està recepta amb els escoltes, quan anem de campaments, normalment sempre, és com tradició ja, perquè ho vaig fer des de, ho faig des de fa molts anys, un dia cuinem entre tots una bolognesa. Hola. I vull dir... El primer cop que la vaig fer, quan vaig posar, em sembla que eren 4 quilos i mig de carn. Per quanta gent? Eren 20 i pico. 4 quilos i mig, que vol dir 9 cebes. I potser 4 litres de salsa tomàquet. Aquí quant n'hi ha de litres? Crec que n'hi ha un. Posaràs tot? No, no. Sí. Sí. 550 grams. Que deuen ser 580 mil·lilitres. És que no ho sé, jo el de les mesures ho porto fatal. Però fatal. Ah, aquí l'he cagat, eh? Con aceite de girasol. Ai... Bueno... No passa res. Bueno, d'hi varietat i alegria. Ja, ja, ja. Bé. Sobretot intenteu que no us passi el que m'acaba de passar a mi, és que el foc aquest, com és elèctric i va loquíssim, pues se'ns ha apagat. Intentar mai interrompre la cocció de la bolognesa. D'altres plats no ho sé, perquè no domino. Altres plats tampoc. Ara ens està quedant una massa.
deliciosa que s'hauria de començar a posar marroneta. Sí, ja ho està fent. Ja, quin problema hi ha? No s'hauria de posar, és a dir, s'hauria de posar marroneta uniforme, no marroneta tot de cop, vale? Ja. Perquè si s'us posa marroneta vol dir que s'us està cremant i enganxant a la paella. Bueno, tu deixaràs de treure fum o què? No. Maleïda d'aigua. Què més? Mira, cada cop que hi hagi un silenci, què toca? Dato curioso sobre la pimienta. A ver. Mira, dolores musculares y artritis. El aceite esencial de pimienta sirve para dar masajes. El calor provocado por la especia descansará los músculos y los relajará. También te aliviará los dolores artrísticos. ¿Artísticos o artríticos? Artríticos, vale. No sé hablar. Pero también tiene la capacidad de calmar calambres, esguinces y tirones musculares. Oh, ya sé cómo voy a dormir esta noche. Paréntesis. Si sou fans del picant i no us serveix només amb el pebre, jo recomano si teniu chili picante a casa, és a dir, ai, chili picante, no, és a dir, jo tinc una cosa, és que no sé com dir-ho, és un pot del... Tabasco. Del Tiger, no. Del Tiger. És un pot del Tiger que s'enganxa a la nevera. Sí. I a dintre hi ha un polvo vermell que em sembla que és chili picante, però en pols. Si se li vol posar un polsim en la salsa, li afegeix un toc picant que està tan bo, l'únic problema és que jo... No sóc massa fan del picant, això sí, m'han dit que queda molt bé. Vull perquè ho he cuinat i ma mare és molt fan del picant. Fíjate. Tu ets fan del picant o no? Jo no gaire, jo el puntito, sé que li calgo. El pebre aquest que he posat va bé. Sí. Vale. Vaig anar a un mexicà i vaig quasi ploro. Hòstia, jo vaig anar a un indi un cop, uf, uf. I què tal? Vull dir, estava increïblement deliciós, això sí. Uah, quanta picant li foten. Dale. Vale, ok. Moment d'afegir les espècies. Quines espècies? Les recordo per si algú se n'ha oblidat. Aquestes són Hacendado, Hacendado Consum. Compreu al vostre súper de confiança. Perejil, se n'ha de posar molt poc. Per què li poso perejil quan la gent normal no li posa perejil? Bàsicament perquè la gràcia de la meva bolonyesa està en que en el lloc on es cuini tots els pots d'espècies amb la tapa verda se'ls ha de posar una mica. Wow. És a dir, quan vaig a casa la Marina Ponset té un calaix... Literalment, té un calaix a la cuina, que potser fa el tamany d'aquesta taula, wow. Ple d'espècies. És a dir, és una fantasia aquella cuina. I vull dir, quan has d'anar a casa i cuinar amb espècies és agafar tots els potes i echar un poco. Perejil, bueno... Agafar tots els potes i echar un polvo. Perejil jo em poso poquet. Vale. Simplement perquè li doni un toc de frescor. Llavors, orenga. Ets molt fan de l'orenga o no? M'agrada més que la ceba. T'agrada més que la ceba, però... Dale. Vale. Jo orenga em poso bastant, vale. Bàsicament perquè a mi m'agrada moltíssim l'orenga. I content que aquest em sembla que és rellenado d'orenga de l'Argentina, creo. Ah, sí? O no. Sí. No. No. Això és un altre tàper. I després albahaca, i em direu, oh, albahaca, però si amb l'albahaca no es fa el pesto, correcte, l'albahaca, és a dir, amb l'albahaca es fa el pesto, però donar-li un toc d'albahaca per afegir-li el regust del pesto en la bolognesa també queda molt bé. Eso mismo. Que, per cert, dato curioso sobre l'albahaca. Si teniu moltes mosques a casa, compreu-vos una planta d'albahaca perquè ahuyenta les mosques. Com es diu ahuyenta en català? Espanta. Espanta les mosques. I, a més, si us pica un mosquit, podeu agafar una fulla i fregar-vos-la i se us en va el picor. És també com un afterbite. A part que la part positiva està en que, si voleu, pues pilleu l'albahaca i us feu un pesto. Podeu, passeu pel Turmix, li foteu una miqueta d'oli per masar i pinyons. Vull dir, a veure, en quines proporcions. Posem 70 albahaca, 10 oli, 10 parmesà, 5 pinyons i 5 sal. No, més pinyons. 7 pinyons, 9 pinyons, 1% sal. Una mica de sal. Vale, ja poso l'albahaca i em callo. Un toquecito només. Ens agrada. L'albahaca es fa el pesto, oi? Sí. Sí, no? No sé. Jo he patinat un muntó. Bueno, i si no, ara també es fa el pesto amb albahaca. Ok, Google. Receta pesto. Esta información procede de Peque Recetas. Posa albahaca? Albahaca. Vale, perfecte. Vale, un cop la cocció s'ha reanimat, tornem a baixar el foc, jo el posaré al 3,5 un altre cop.
i després, sobretot, en intervals d'uns 3-5 minuts màxim, anar remenant i encarregar-se, sobretot, si teniu paelles barates, com en mi caso. Bueno, barates no, si teniu paelles que ja han passat bastant de mili, sobretot que no se us enganxi la carn, ¿vale? Perquè el teflon, vull dir, no té gust, no el notes, però és molt cancerigen. Ah, bueno, quasi no. Ingerit. I recordem que la majoria de paelles porten teflon perquè no s'enganxin. Sobretot les de la teletienda porten una quantitat de teflon. Saps aquelles paelles que utilitzen en plan, mira, anem a fer un pastís en una paella. Sí. Oh, la fotem al forn, no, oh, no es trenca. Vale, doncs això. Que mal. Ja, ja ves. Vale, passarem un segon per la càmera 2 per identificar una miqueta, a veure quins colors té i quina textura i quin tot. Així que m'aixeco un segon. Molt bé, passem a la càmera 2. Molt bona, Jacob. Bones. Vale, us explico. Pues eso, ja està. Pues eso. Puc tastar-ho? Jo no ho faria perquè la carn encara està mig crua. Ah, bueno. Vale? Jo he de dir que m'agrada molt la carn cruda. Per què? No sé, però o sigui, que estigui... Les botifarres, per exemple, quan per fora estan ben fetes i en canvi per dintre encara estan crues, m'agrada molt. Doncs pues jo no abusaria molt de la carn crua, eh? Ho dic perquè me l'assumpto. Va entrant gent, va sortint... Però a veure, aquesta gent que ha entrat la coneixem o no? O no l'has ara, vist? Ara no l'he vist. És que amb els focus aquests jo no veig una merda. Com a concepte. Bueno, vaig a buscar una cosa i ara vengo. Vale, jo mentrestant no sé què us explicaré. Buah, ja sé què parlar-vos. Us parlaré del Saló de l'Automòbil de Ginebra que va ser la setmana passada, és a dir, aquesta. Bueno, aquesta d'on estem gravant aquesta setmana, però va passar realment la setmana passada per vosaltres. Què va passar al Saló de l'Automòbil de Ginebra? Doncs que s'han presentat uns nous Peugeots. Entre molts altres cotxes, és a dir, bàsicament predominen elèctrics i híbrids, però... A veure... Peugeot. Hòstia, els agats. No sé si ho heu sentit, perquè el micròfon aquest és bo, però no sé si tant. Hi ha uns gats barallant-se a saco. Bueno, Peugeot ha presentat el nou model 208. Peugeot ha presentat el seu model, el nou model de cotxe, el 208, perdó, és que ha passat una dona, que no tinc identificada, estem aquí al pàrquing de la tele, i com que no mola que entri gent. Doncs hola. Això, estava parlant del Saló d'Automòbil de Ginebra, ja t'he avisat. Ai, sí. Què tal, com l'ho lleves? S'ha presentat un nou Peugeot, el 208. Què li passa a aquest Peugeot? Doncs que és una puta merda, igual que a tots els altres, però han redissenyat una miqueta la part frontal per fer-la... A veure, és, reconec, és més maca que l'anterior Peugeot, però tampoc molt. És a dir, no flipem. I després també, el guai és que han tret una versió elèctrica, sí, amb una autonomia de fins a, em sembla que eren 400 km, que reconec que està molt bé, perquè, vull dir, el Tesla que ara mateix té més autonomia té uns 450 km d'autonomia real, i, bueno... No sé, que un puto Peugeot tingui 400 km d'autonomia, doncs no em fa massa gràcia, la veritat. Després, el 208, el model petit, per mi el més lleig de tots, amb diferència. Quin problema li troba la nova generació de Peugeots? No són tan lleigos com els anteriors, però... És a dir, Peugeot el que fa és, si la part del davant és maca, la part del darrere és lletja, vale? I ho dic jo que a partir d'ara. Ho dic perquè en els models anteriors eren lletjos per davant i per darrere. I en models anteriors eren macos per davant i per darrere. Per exemple, el 207, que és aquell cotxe que és com molt quadrat, que s'assembla molt al Renault Clio antic. Ara busco una foto. Em sembla que era el 207. Sí, perquè jo aquestes coses de cotxes no les entenc. Peugeot 207. Aquí tienes algunas imágenes que coi... Que maja. 207. Ui, no, el 207, no, el 207 és horrible. 206. Wow. A veure si n'hi ha... 205 serà? Ah, el 205. Buah, cremita. Aquest. Uf, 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 jo no sé per què venien aquests cotxes. Aquest, no es veurà una merda. Però, d'igual. A mi aquest, com la, aquest cotxe em sembla maco, m'agrada. No, però sí. Jo aquest tipus de cotxe no el suporto, igual que el Seat Panda, també és molt feo. Per què? Tots però els que tenen aquesta estètica primers... quadrada fea com de filferro, que sembla que això ho agafis per una banda i se desmonte todo, no m'agrada gens. Ah, doncs pues a mi sí. Doncs a mi sí. Bé, no em semblen massa... lletjos.
Quanta estona fa que estem cuinant? Perquè jo no estic comptant aquí temps de cocció ni res. Fa ratillo ja, eh? Sí? Sí. Mira quanta estona portem gravant. Bueno, mientras, jo parlaré d'una cosa que ara no serà gaire higiènica. Ho he pensat quan estava dintre agafant les coses. Mireu què és això. No sé mira quanta estona, eh? Veus què és això? Sí. Sí? Què és? No lo sé. No saps què és? Uah, és que m'agrada molt. Això era de meva tieta. És una agulla de cabell. Ajá. Això és un llapis. Ara veus per què lo digo. I després esto és una altra agulla de cabell, que aquesta la vaig robar. Del... No, de... D'aquí? No, d'allà de Barcelona. De la botiga aquella hippie que hi ha al carrer Tallers. Totes? No, però hi ha una que és com super hippie, no sé com es diu. Que té els ossos, crec que són. Ossos. Sí. I un lleó, esa. Caríssima. Caríssima, pues. Eh? Afegim una miqueta més d'oli perquè s'està quedant sense i no vull que se m'enganxi. Doncs, tenia una altra. Saps què passa? Això ve de que fa 4 dies va ser l'aniversari de la nòvia del meu pare. Uh-huh. I estava de bon humor i em va regalar una agulla de cabell. Però una agulla que m'he deixat, l'estava buscant, m'he deixat, era doble. O sigui, era com... Esto, vale? I aquí dalt, fusionado. Què passa? Que són supercòmodes les agulles de cabell. O sigui, me la vaig provar, són supercòmodes. Uh-huh. Deixa't el cabell llarg. Per posar-te agulles de cabell només. És que el problema del meu cabell llarg és que ara ja estic arribant a un punt en el qual jo habitualment, és a dir, antigament em dutxava cada 2 dies. Sí. El problema és que amb el cabell llarg m'haig de dutxar cada dia i ara estic arribant al punt en el qual m'hauré de dutxar 2 cops al dia. Per què cada dia? Perquè el pelo se'm posa grasso i em posa molt nerviós. Bueno, ja, però això... No puc. T'ho prometo, és a dir, jo em llevo i dic, vinga, va, tinc el cabell maco, aguanto un dia més sense dutxar-me. Mentira. No. I mira que ni la xella em fa mala olor, ni... Pues et queda molt bé el cabell així. No, No, no digo nada. No, intentaré mantenir així, però potser me'l tallo una miqueta. D'aquí poc. No. Sí. Bueno, és igual. Què passa? Com funciona això? Tu agafes el cabell que et vulguis recollir, i en aquest cas em faig només la part de dalt, dejando estas coletillas. Tens dues, oi? Sí. Va, jo ho intento amb el llapis. Amb el llapis. Vale, he portat el llapis perquè amb el llapis també es pot fer. Espera, un segon, vaig a fer. Tu agafes el cabell, te l'enrosques, llavors agafes l'agulla, i des de sota fas així, així, passant-la pel cabell, pel moñito aquest que t'has fet, uh-huh. Tires cap amunt com fent palanca, així, en plan, la metes, palanca, i sense arrencar-te els pelos, perquè pot passar, la fas baixar. Vale, me l'he apretat molt. Però això bueno, que estic fent és molt feu, però m'he jugat el nas ja amb està. El trap que tinc aquí. Vale, me la trauré perquè m'he apretat molt això. Un moment. A veure com haig de fer-ho, i això? Tu agafes el cabell, te l'enrosques... ¿Cómo vale? Que me lo enrosco? Tú coges y te lo enroscas, así. ¿Crees que no tengo suficiente cabello para hacerlo? ¿Así? Podría ser. Te lo enroscas bien, que te quede bien pegadito a la cabeza. Sin apretarte. Y ahora agafas la agulla, ahora agafaré la de mi tieta. Te la atravesas. Tú el pelo te ha de quedar recollit. Como una bolita ahí. Muy bien. Así. Y ahora, para darrere, el clavas por sota. Haces palanca hacia arriba y lo vuelves a pasar hacia abajo. Molt bé, te l'has recollit, Joan. Com el cul, segurament. Però està ahí, aquí ja no et molesta. No. Pues ja està. Mira, de fet vaig anar a esquiar el dilluns i em vaig poder posar una goma de cabell. I anava, què dius? Sí, amb una palmerita. Que risa. Mm. Això està bonic. Lo guai de l'agulla aquesta de mi tieta és que quan l'estires, gira. Perquè té això, és com pla i ja està recargolat. O sea... Mira-la ella. Observa esto, eh? A ver si se ve. No sé si lo vas a ver tu, Joan, encara que sigui. Però que s'arregla ella. És que si no està divina... Vale. Vale, a veure si gira. Oh! Que guapo! Ho has vist? És... Edo de la punta, que és una sabata de taló. No, no sé què és. Jo crec que és una sabata de taló, no? What the fuck? Com? No? Clop, clop, clop. Deja les coses gris per a mi, por favor. Que per cert, vaig fer un test. Hi ha una pàgina web amb molts testos. ¿Cómo de maricón eres del 1 al 10? No, te dice tu orientación sexual. Y te salió heteraza básica. Va a sortir 7% heterosexual, 7,1% hetero y 100% homosexual. 107,1% cosas. Sí. Algo falla, ¿eh? Ya.
O sigui, és que és la pàgina web de testos menys fiable que et puguis trobar. BuzzFeed. Eh? BuzzFeed. Buffet. No, no. BuzzFeed. No, però és que és molt graciós perquè la web aquesta se centra en... Espera, ara no me lo deixo més, da igual. Se centra en estudios que ha hecho gente de verdad. O sigui, la gent fa tesis doctorals i aquestes merdes... Per hacer testos para BuzzFeed. No, segons... Si compleixes un requisit, saps aquests estudis que fan els científics a vegades quan s'avorreixen? Sí. Doncs això. I tu agafes i entres i et diu, vale, doncs aquest test està fet a partir dels estudis d'aquesta persona, aquesta persona, aquesta persona, per la universitat de no sé què. I segons tu el que contestis, hi ha testos de 15 preguntes i n'hi ha de 45, crec que és el màxim que he fet jo. I et trobes testos des de tu orientació sexual hasta cómo de deprimido estás. Mucho. Bueno, te habla. Et diu estrés, ansiedad y depresión. Y te lo pone y te compara con la media. Qué guay. De tu país, creo, o del mundo en general. Muy guay. También ya, por ejemplo, el test de conspiración. ¿Cuánto conspiratorio eres? O algo así, no sé cómo os diría. En plan, ¿eres muy conspiratorio del pal? O creus que hi ha moltes conspiracions en el món? Tu creus que els polítics de tu país controlen, jo què sé, los ascensores? Saps? Los ascensores? Per dir alguna cosa. No, això no surt. I llavors, segons el que responguis, doncs et dona un tant per cent. En el cas de la conspiració em va dir que, bueno, que tenia... es veu que hi ha diferents tipus de conspiració. Posem una miqueta més de sal. Dale. És molt divertit. Hi ha una altra, per exemple, de cómo de facha eres. Mucho. Em va sortir un 33% de fascismo. No, no m'ha sortit bé. Vale, ara sí. 33% fascismo. Això vol dir... Això vol dir que soy el compañero perfecto para un facha. 33%? Sí, això em van dir. En plan, eres el compañero facha. O sea, no eres facha, pero eres de viaje. No, se van dir així. Jo como flipando bastante. Després, què més hi ha? Et diu el teu gènere. Ah, clar. Em va dir, ets 63% hombre, 67% hombre, 53% mujer. No sé en què se basen. Però bueno, les preguntes eren... ¿Qué te sientes? ¿Por qué te sientes atraído? ¿Eres feliz? ¿Tienes mal humor? Cosas así, ¿sabes? Que dius, uau. Flipante. Crec que és un bon moment per trucar a la Júlia, perquè ens n'hem oblidat. Truca a la Júlia. Dale, dale. Un moment, un missatge a mi, àvia. Vale, también me sirve. Va, vaig a llegir-ho. Hola, sé que demà faràs les proves de conductor, estiguis tranquil, et sortirà bé. Jara vai a posar una vela a Sant Cristòfo, patró dels conductors. Penses que no cal, ho farà de bon cort. Valent, un cor. En sèrio, t'ha dit això? Sí, que posaré una velita a Sant Cristòfo, patró dels conductors, li diré. Sí, que aquí a Cardedeu es celebra Sant Cristòfo? Crec que sí. No, però la parròquia de mi àvia és parròquia de Sant Cristòfo, crec. Però hi ha un lloc on es celebra això de Sant Cristòfol, crec que és aquí. Ah, és allò que fan així els cotxes, sí, no? Sí, i els animals. Ah. Bueno, què li puc posar? Moltes gràcies, iaia. Que mona és. T'estimo molt. I viurem així d'un cor. Avui m'he fet una foto amb... crec que 7 llapisos i bolis. L'he vist molt divertida. Oi que sí? Anem a trucar a la Júlia, a veure si ens pot atendre. Va, truca-la. Escoltarà el xup-xup. Faig una cosa que no sé si és una cosa rara, que és que sé controlar el nivell de sal per l'olor. Sí. Però si la sal no... No. Le atiende el contestador. Oh! Anem a enviar-li un WhatsApp. Espera, és que he enviat un àudio, però no sé si el podem posar. Vaig a posar-lo. Una cosa. És cutre. Ja em gravo un vídeo i ho pengem. O sigui, ja ho edites tu. O edito jo, si vols. Però prefereixo fer un vídeo, jo.
Perf. Doncs això li entrarà a través d'un vídeo. Perf. Ara o després? Però le damos paso. ¿Quieres darle paso? No sé, como quieras. Sí, anem a donar-li pas perquè jo ja anava a buscar aigua. Dale. Ara, a continuació, veureu la secció de la Júlia. Hey, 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 motherfuckers. Soc la Júlia. I res, això és connexió tremenda fritanga. Perdó pel rot. Jo estic a la meva habitació de casa meva perquè, bueno, pues, acabo d'arribar ara. Són les 02.05. Vinc d'un catering perquè soc voluntària en una fundació i fem caterings perquè pues, s'ha de guanyar pasta per mantenir. És igual. Total, que avui us explicaré la teoria de l'humor. O sigui, tothom pot fer humor. Sí, però no tothom pot fer tot l'humor. Ok, com funciona això? Vale. Les mateixes normes que regeixen la societat i el sentit comú regeixen l'humor. És a dir, dos punts. Si tu amb el teu grup d'amics tens un rotllo, pots fer humor d'aquest rotllo. Això ho sap tothom. Tu no pots anar a un ambient desconegut i fer xistes d'un humor negríssim perquè no pots. Una, perquè pots quedar molt malament i dos, no saps fins a quin punt pot afectar-li a ningú i com pot sentar-li. O sigui, igual a mi m'agrada l'humor negre, però no m'agrada l'humor negre de... jo que sé, de nazis, perquè jo tinc un familiar semiproper que va tenir un rotllo turbio amb els nazis. Jo que sé. Vull dir que això ho sap tothom i és una cosa bàsica. Però jo em vull endinsar en un altre tema. Lo de l'humor negre ha sigut només un exemple perquè jo crec que això no cal que ho expliqui. Ara ve un tema d'humor que jo utilitzo molt sovint i és l'humor de voler-se morir. Vale. Qui pot utilitzar aquest humor i qui no? Vale? Això és un tema superimportant entendre'l. Vale? Si tu realment et vols morir, tu no pots fer xistes que et vols morir. Perquè no, perquè això no se li fa a la gent que t'estima. Perquè està molt, molt, molt lleig. O sigui, vull dir, joder, si et vols morir, segurament és perquè tens problemes heavies. O sigui, que l'últim del que t'has de preocupar és de que si el teu humor ha d'ofendre ningú. O sigui, tu preocupa't per la teva salut mental i tal. Però no pots fer aquest tipus d'acudits, perquè mai se sap quan una persona realment està fent un acudit o està demanant auxili. Llavors, i perdó que he parat l'àudio sense voler, això, que no tothom pot fer aquest tipus d'acudits perquè ja no per preocupar la gent, sinó per una qüestió bàsica de que si tu realment et vols morir, i dius, me quiero morir, en plan xiste, i a la mínima dius, bo, ojalá m'atropi un camió, no sé què, pues quan realment necessites ajuda, mai la gent no sabrà si és un xiste o què passa, saps? I això no és guai. I llavors, la gent que no ens volem morir, sí que podem fer aquests xistes. Per què? Perquè sí. Pues perquè és un tipus de xistes que es pot fer si és inofensiu. Si és un xiste que tu fas i que pot... no dic ofensiu, però que pot fer que una persona doncs, es preocupi moltíssim per tu o jo què sé, doncs xica, chill out. Vull dir que si tu tens una salut mental super healthy, super guai, fitness del cerebro, chill del mil i tira per l'ante, saps? Però si tu no tens aquesta sort, com la majoria de gent, jo no ho faria. No és que no ho faria, és que no pots, vamos, no pots, i punt i coma. Després, quin tipus d'humor no es pot fer? Segons com, això no és humor negre, l'humor de gordes, vull dir, it's over. O sigui, no, jo puc fer humor de gorda perquè jo estic gorda, però la gent que no està gorda i fa humors de gorda, o sigui, és gilipolles, o sigui, no ho facis mai a la vida. Després, acudits masclistes, ja està. O sigui, ni amb tonito d'humor negre ni polles amb vinagre, no es fa i punto. Igual que l'humor transfòbic, vigileu amb el que dieu, de veritat. No voleu ser de grans el tiet que ningú nebot vol que se li segui al costat del dia de Nadal. No voleu ser un rancius, no. Heu de voler ser una persona de bien, heu de voler ser una persona que no sigui escarosa de merda, que quan jo la vegi pel carrer canvi de cera. Heu de no voler ser aquella persona que quan arriba a la tele... bueno, no diré això perquè podria semblar que estic parlant d'una persona en concret i no ho estic fent, o sí que no faré aquesta comparació. Però bueno, si algú és de la tele pot imaginar-se de qui
estaria parlant si estigués parlant d'una persona. Hòstia, que no m'he posat cap compresa. És que tinc la regla. Joder, nen. O sigui, me l'he posat, però molt malament. Hòstia. Bueno, doncs fins aquí la secció, que vaig a posar-me la compresa bé. Ei! Hem tornat. Que interessant, això que ens ha explicat la Júlia. Molt. És que és molt graciós, perquè no sabem què dirà. Bé, jo he anat a buscar, en aquest entretiempo, una safata de ferro i la utilitzaré perquè no he portat tapa per la olla. I després he afegit més aigua. Per què es posa una tapa? Jo ho explico com si fos aquí una cosa de cuina, però és que en realitat es posa una tapa bàsicament perquè si no té una via d'escape, és a dir, si per aquí no entra fred, s'escalfa més ràpid i bull més. Tacha. I que tampoc se ve l'aigua, com ha passat fins ara. Que ens hem quedat sense aigua. Que no se'n va tanta aigua. Bueno, però ens hem quedat sense aigua que l'has hagut d'emplenar, Joan. Vale. A mi no m'enganyes. Vés obrint això, anda. Vaig obrint això, toma. És veritat, no ho he consultat abans. Hi ha un moment en el qual, com passem a fer els espaguetis, baixem el foc molt baixet. És a dir, jo ara mateix, de l'1 al 5 l'he posat a 2,5. És igual al costat, oi? Eh? És igual al costat. L'altre té com per obrir-lo millor, o està més per recar? Això està molt plano i aquest està, doncs, pues, així. Un... Puedo abrir por ahí. Por ahí. Llavors, igualment, s'ha de seguir remenant cada 5 minutets. Mira, a mi se m'ha enganxat una miqueta. No. No, no se m'ha enganxat. Teflon aquest és bo. Joder. Anem a provar, a veure si està bé de sal i d'espècies. Ah, que van directament... Oh, que pijo! Chica, Barilla... Pensava que portava el plastiquito, com tots els altres paquets. No, home, no. Ui! Arriba un cotxe, visita. Un C3, arriba l'Abde al pàrquing de la tele. Ara vindré a saludar. Segurament. Puc menjar-me un? Sí. Vale. Li falta encara la carn. Vols provar-la? Sí. Espera, agafo una forquilla. Vale, agafa'm molt poqueta, sobretot. Té, bufa. Li cuidao, eh? Però si bufa no et cremis. No, dic la quantitat. Ah, és que per provar no cal més. Hola! M'agrada. Vols venir a saludar? Estem gravant un tremenda culinari. Hola, Abde. Bona tarda. Estem Mira. Fent una deliciosa bon salsa vespre, bolonyesa. Depèn de l'hora que ens estigueu veient a les vostres cases. Dissabte a les 10, deuen ser ja la Ui, 10 i pico, tranqui. Bueno, està bé, no? Estem fent salsa bolonyesa. Com va? Molt bé, molt bé. Veig que us ho esteu passant molt bé, no? Molt bé, aquí. Passant el rato. Sí, sí. Sí. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Bueno, pues espero que us aprofiti y... Nos vemos en otro programa, amigos. Ai, també vull un espagueti. Pues bueno, Camp Nou Peugeot 208 és una merda. Bàsicament perquè... és que és molt lleig. A veure, són cotxes baratos, ¿vale? I la idea és que siguin baratos. I... Quan tu fas un cotxe amb la idea que sigui barato, no acaba sent un bon cotxe. Saps? Clar, perquè... Però inevitablement han d'existir. Gaire, o sigui, agafes materials baratos, agafes merdes barates... Claro. Ja, aquest és el principal problema, que si feo. Agafes materials baratos... És a dir... És que la gent diu, per què els Ferrari són tan cars? Pues perquè estan fets de fibra de carbono, i la fibra de carbono és molt cara. Què passa? Perquè un Ferrari aguanta anar a 350 com si tinguessis un puto Citroën Saxo i anessis a 60. Saps? No m'agraden els espaguetis crus. Sí que consultar el temps de cocció dels espaguetis, que és de... Silencio dramático. Silencio que no veig una merda. No em diràs el temps de cocció o què? Tant tots els idiomes menys el temps de cocció. Tens un OK Google. No em fa cas. És que és OK Google. Ah! A veure, vaig a llegir-ho tot a veure si amb les presses m'estic oblidant de coses. Pasta alimenticia de sémola de trigo duro. Ingredientes, sémola de trigo duro. Puede contener soja, puede contener huevos si se ha producido en la fábrica indicada con la letra A. ¿Cómo sabemos eso? Aquí. EFA, no, está feta la EFA. ¿Qué pasa la EFA? No, no digo re. Ah, sí, EFA, Italia. A, Italia, EFA, Italia, E, Italia, GG, Grecia. ¿Y?
Què vol dir? Que tenen moltes fàbriques aquests de Barilla. Tiempo de cocción, 8 minutos. Mira, està amb una puta lletra així de petit. Per què no podeu fer com a la pasta fresca? Que la pasta fresca és el millor del món. Que posen 3 minuts. Pah! Aquí gran. La pasta fresca és... La que està com espirales. En un envàs... Què? Que està com en un envàs molt gran i hi ha els espaguetis com enrotllats. Ah, sí. L'únic que porten huevo. I si ets vegeta o... No, bueno, no, vegano. Vegano o intolerant al l'ou. Que per cert, el 15 de març, crec que és... Aquest fin de... No, el que ve. Quan s'emet això? Eso mismo. És el dia... Mundial contra el canvi climàtic o algo així. Jo estaré a Londres! Què dius? Sí. I això... Me'n vaig a Londres al fin de que ve, és a dir, el fin del 15. A veure a la meva companya Georgina viu. Que fuerte. Paga ella? No, me pago yo el vuelo. Pues que també tinc ganes de veure-la. I a part que Londres, que guai, el primer viatge amb 18 anys sense els papis agafant un avió. Que ja em vaig fer un als 17 amb la senyora Guadalupe Cibeira. I vam anar cuidao, a Niza. Cuidao. Vam anar a Niza. Bueno, ja. Bueno, me vaig caminar el que no he caminat en la meva vida. Això està bullint ja? Sí. Vale. Què anem a fer? Anem a fer els espaguetis. Com funciona la cosa? Es fiquen els espaguetis amb un raig d'oli i una mica de sal. Què? Cotura 8 minuts, ja. Tu vale. Penses que jo, quan miro ràpid, realment estic llegint cotura? Ah, serà cocció. Clar, evidentment. Bueno, com que no tinc guants ni estalvis... Perfecto. Li fotem un raig d'oli... Oli també? Sí. Ah. Ara t'explicaré per què. Sí. L'oli fa que un cop haguem escorregut la pasta, aquesta no s'enganxi. I per això, si tu vols fer espaguetis i ficar-los en un tàper, si no els hi fiques oli, cagada pastoret. I una miqueta de sal també. Afegint sal a l'aigua, feu que el punt d'ebullició sigui superior als 100 graus. Això no és conya, t'ho repeteixo. I amb el punt de cocció superior als 100 graus, doncs el que aconseguiu és que la pasta absorbeixi l'aigua més ràpid. Anem a posar un temporitzador, 8 minuts. Sí, poso 9 minuts, perquè un minut abans diré... Sí que sí, todo. Todo para dentro. Sí, no? No sé. No, jo tampoc ho sé. Llença'm això. M'agrada molt que la pasta tingui números. Per què és? Ah, em sembla... hi ha diferents models d'espagueti de Barilla. Ho dic perquè m'ho estan mirant. Hi havia un de més gruixut, però el problema és que la cocció era molt llarga. I he dit, uf, quina mandra. Hola, que guai. Es podria fer d'una manera més finolis, però jo ho faig amb la mà perquè me les he rentat. I el número 13 entenc que és com super... Dolent, no? Número 13 és mala sort. Sí? Ah, sí, és veritat. Planta 13, habitació 13, dia 13, martes 13. No és viernes 13. Suposo. Viernes 13 és l'americano, martes 13 és la comèdia espanyola. Ah, sí? Sí. Martes i 13. Martes i 13. Hala! Què has fet? Se m'ha sortit una mica d'aigua, però estic parant amb una cullera de ferro, cosa que no hauria d'estar fent. Vale, com pots veure, si afegiu la pasta i la cotura no dura 8 minuts, pues s'allarga una mica. I els 8 minuts el que fas és tasta una miqueta l'espagueti. Vale, jo crec que ja podem tapar-ho. I d'aquí uns instants recuperarem. Vale. Què més podem parlar? Tenim encara una miqueta de programa. Ja podem parlar. Vols que busqui dades curioses sobre més aliments? Sobre què? Sobre els espaguetis. Sobre els espaguetis. Ok, Google, datos curiosos sobre espaguetis. Cinco curiosidades sobre la pasta. Jo no entenc. Tu estudies periodisme, fas una carrera, que és periodisme. Entres a treballar en un mitjà, com pot ser Food Network Latam.com. I et dediques a escriure cinco curiosidades sobre la pasta.
4 años de tu vida a la mierda. Molt trist. La pasta, además de ser deliciosa, es un alimento muy nutritivo. Y si quieres aprender más sobre uno de los alimentos más confortables del planeta y favorito de muchos, sigue leyendo. Primer, si cocinas la pasta al dente, firme en el medio, what the fuck, es igual dente y pun. Si cocinas la pasta al dente, te mantendrás lleno por más tiempo, porque así se tarda más en digerir. Además, te ayudará a mantener tus niveles de azúcar más estables. Toma que ve. Així que si sou persones grans, mengeu pasta perquè us regula el sucre. No t'estaràs enganxant, oi, senyora pasta? Ui, he perdido el espagueti en mi barba. Aquí, aquí. Vale. Tapem. Vale, i un cop ja tenim la pasta bullint, veiem que la carn... Ui, que calent està això? De la tapa. No, no mullat? No, vale. Com podràs veure, tot s'ha reduït, perquè com que he permès amb el foc lent que tot s'evaporés però que alhora no es cremés, ara el que s'ha d'afegir és tomate frito. El tomat. Ole. Quanta quantitat? Pues aproximadament un pot. Bé, jo el que faig quan estic a casa, no ho faré aquí perquè és una miqueta guarrada, es posa un cul d'aigua, es tanca el pot i es fa toc, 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 i es torna a posar. Això ho fa la meva àvia, amb tot. Amb tot el que es pugui. Amb els cereals també. No. Amb els xococrispis, tuc, tuc, tuc. I et surt una pasta d'arròs fasticosa. Vale, fa 4 dies... Bueno, és una forma de parlar. A més, fa 2 setmanes potser... M'he cremat, té. T'has cremat? No te quemes. Però... Nena, nena. No te quemes, no te quemes. No m'estic cremant. Vale. Aparte en los aparatos eléctricos. Sí, aparte el meu telèfon, por favor. Por ejemplo. Que sabaig, va a salir el de esto. Es que voy que bulli molt. Ja ho estàs fent. Doncs vaig tastar el arroz con leche. I què tal? Molt bo. A mi em sembla una barreja massa bizarra. No, sí, és molt heavy, però em va agradar més del que em pensava. L'únic que no em va agradar va ser la textura aquella com de moco. Mi mare en compra al Mercadona. Ui, no. I jo no sé si provar-ho perquè... No, tasta'l fet a mà, en plan... Saps? Algú que sàpiga cuinar i que ho faci. Miraré alguna recepta d'arroz con leche i em faré. A l'arroz con verde en fan, a vegades. Està molt bo. Els menús de l'arroz con verde són molt bons. En plan, no de precio, sinó de calidad. Els donuts? També. Què has dit, els menús? Sí. Ah, de calidad, vale. Sí, perquè jo t'anava a dir, barato no és. No, barato no. Un cotxe. Sí, sí. Ja no. Adéu. Què hora és? 45. Quantes tornes de programa estarem fent? Molt. Si al paso que vamos. Maripili en tu cocina. Què passa? Com que no tinc estris de fusta, no els hi puc passar una aigua, bueno, perquè tampoc tinc aigua, però no passa res si fotem la cullera amb tomàquet una miqueta de la pasta per remenar. No passa res. Sobretot que no se us enganxi la pasta al fons, perquè les olles normalment no tenen teflon. A mi se m'ha enganxat 2 espaguetis, però no passa res. Les enganxem perquè som a temps, remenem una miqueta, fotem el foc a tope perquè aquesta cotura està baixant. I tornarem a tapar durant uns instants. No, no tornarem a tapar. Sí? No? No sé què fer. Tapa. No? O què? O deixa una mica d'entrada d'aire. Una poca. Ah, clar. Mira tu que bé. Han tornat a estrenar El despertar de la primavera. Jo sigo sin tener dinero para ir a verlo. Això és bo, dolent. On ho fan? Eh? On ho fan? Al Victoria, crec. Me lo miro. Però si tenim la mateixa sort que en Manamar, malament rei. Saps què van fer a Granollers? Manamar? Sí. Que bé. Vaig anar a veure'ls. I què tal? A veure... És que depèn. Perquè tu parles amb el Sergi Saligru i et dirà
que és una mierda. Ah, sí? Sí. Sergi Salicru, recordem que va ser un convidat que va venir. Vale. Parles amb... amb qui? Amb altra gent i et dirà que t'agrada, que li ha agradat molt. Mm-hmm. Musicalment són molt potents. Ah, que és un musical? Mare, mar? Sí. Sí. Jo pensava que era una obra de teatre. En plan, la maternitat del no. No. És musical. Doncs això, potser hi ha gent que et diu això és una merda perquè el text no el diuen bé, o perquè no es mouen, o perquè no sé què. A veure, moverse se mueven mucho, massa, crec jo. Tal pel que potser mentre es canten comencen a córrer. I és com, vale, esteu cantant de puta mare i esteu corrent. Què està passant? És molt heavy. Mm-hmm. Però sí que és veritat que, per exemple, el text, doncs, no està treballat com ens agradaria. Però, claro, si eres una persona sensible, fan el discursito de bueno, a veure, que estic super d'acord, que si no sé què, los refugiados i tal, però, clar, està com buscat perquè faci plorar la gent. Saps? O sea, no es que de rebote te pille y te den la patata, no, es que van directamente a hacer daño. A mí eso no me agrada porque llavors ploro como una magdalena y me enfado. O sea, tú eres conscient y plores. Mm. Vale. Wow, no, yo no vaig plorar porque me convencí de eso. Que es veritat, o sigui, el text està fet expressament per arribar al cor de la gent. I llavors, clar, veus a molta gent plorant i no sé què, un drama enorme, però després lo piensas y dices, vale, sí, tenen raó. Però és que te lo estan dando, saps? És com l'últim capítol de la segona temporada de Sherlock. La sèrie de la BBC. Ui, cago d'aquí. Oh! L'alarma. És l'hora! Ok. Sona molt bé, això. Joder, si sona. Aquesta és la teva forquilla, la meva? O aquesta la és la teva. Vale. La meva la deixo d'aquí. Anem a fer un espagueto i a catar-lo. Prou bé, no? O què? Bueno, s'ha de provar. Bueno, però de textura així per fora. Ara està el dente, a mi m'agrada una miqueta més fet. Pues dale. Pues ponme el reloj. Hi ha una app que es diu Clock. Saps el meu patró? No. Voy. Wow. Hi ha una app que es diu Clock. On està? Aquí. ¿Y qué hago? Pues me lo pones aquí. Para que yo vea cuando son 51:25. Retiro la pasta del foc. Bueno, que serà un percal, eh? M'hauràs de gravar. Porque si necesitas ayuda, no, ¿no? No necesitas ayuda, espero. Porque el que farem... Això vaig a fotre a tope. Mira, ja comencen a sortir bombolletes. Això és bona senyal. A 4. Que turbio. Vale. A continuació faré una cosa que no ho he fet... Bé, bueno, sé que ho he fet algun cop, però... No és... No sóc del tot predirecte a fer això. I és... És a dir, trauré la pasta de l'aigua, la tornaré a ficar a l'olla i un cop torni, o fotré la pasta dins de l'olla. Perquè s'ha de dir que havia de portar el colador jo, i me l'he oblidat. I què passa? Que li hem demanat al Mateu Camps. Però el Mateu Camps no arriba fins aquí 10 minuts. No? Sí. Sí. I per tant, no hi ha colador. A veure, podria trucar al Mateu i preguntar-li si arriba en un minut. No, és igual. No, el que farem serà... Ah, clar, però s'ha d'il·luminar, no? Quan jo vull dir això de la pasta. El què? I si fem un corte? Perquè hauré d'anar allà al rinconcito amb la safata, potser em cremo... És que necessites ajuda. Sí. Però clar, t'he de gravar. A veure, vols que truqui al Mateu Camps? Sí, pregunta-li quan li falta. No, espera, no el tinc agregat. Per què no el tens agregat? Vaig a fer-ho. Afegir contactes. Hi ha gent observant-nos. Ah, sí? A la porta. Quin silenci. A veure, això és molt radiofònic, en realitat. Ja, però sí televisivo. Quan ha sigut radiofònic el nostre programa de ràdio? Mai! A veure, Mateu, que em poso l'altaveu? No. No. Sí, digue'm, eh? Ja la tomata fent xup-xup és molt cookie. Anem a gravar-la. Grava-la. Passem a la càmera 2.
Hola, Mateu Camps. Què tal? Anaves a sortir de casa? Pues re, pues no te molesto. Bueno, que sí, no, si vas a... Què? No, era... Ja no ens cal, eh? Que ja no ens cal? No, ja no ens cal, Mateu. Moltes gràcies. Digue-li que vingui amb gana. Que... Vine amb gana, això sí. A veure, si t'hem demanat un colador pa pasta i et diem que vinguis amb gana, què creus que hem fet? Motiu de què? Espera, puc posar l'altaveu? Sí, pots posar l'altaveu. A veure, Mateu, hola. Estàs en línia? Estàs en directo? Sí. A veure, haz tu pregunta. Què te preocupa? Amb quin motiu? No ha vingut la Júlia i hem fet un programa de cuina al pàrquing. Bueno, l'estem fent. Saluda. El colador ja no falta, ja heu fet el menjar. No, ho farem amb un plat així a lo guarro, però bueno. A ver cómo lo hacemos. De fet, ho hauríem d'estar fent ja. Ah, dale. Bueno, pues Mateu, nos vemos en 10 minutos. Vale, bueno, potser en 15, no sé, depèn del que vale. Triguin a agafar la bici de nit. Pues en 15. Vale. Fins ara. Fins ara. Fins ara. Vale. M'agrada molt el pop aquest que fa. Volvemos en un corto receso. Sí, porque grabarte no. Necessito ajuda. Vale, te cuento lo que farem, ¿vale? Vale. Jo segurament començaré a cridar perquè em cremaré. Vale, però agafa això. Ríete, ja. Que sabaig. A ver, que no hay luz. ¿Eh? ¿Qué? Si se ve algo. No, agafaré la antorcha. No. Vale. También es verdad. Nene, no grabes ni como traerte. Es muy poético. A ver, Joan, ¿qué nos cuentas? Me va a hacer mal. No me gusta este sonido, ¿eh? Sí, sí. Sona a quan es fa pipí a la muntanya. Situación actual. Tenim a uns espectadores a la porta del pàrquing. Que no sabem qui són. No. És psicològico. Tot bé, Joan? Una estiqueta molt d'aigua. Farem l'última escorreguda. Et la portes un nom? No. Com? Que raro. Crec que és un home i una dona. No. Que guai. Que pesa molt. Tornem al set de cua. Tornem al set de cua, Joan. Però no te mates. Què fas? Que pesa molt i em fa mal la mà, em vaig fer mal esquí. Ara no es cuentes tus peripècies. Quanto polvo! Hi ha molt de pols a l'objectiu, eh? Pot ser. Hola! Hemos vuelto. Televidentes. Perdó, això. Hola, televisores. Home, realment sí, perquè estan visionando la televisió. Hemos volvido. Hemos volvido dos Electric Bugalú. Un rajolí d'oli. No massa, perquè la salsa també té un porrón d'oli. Llavors ara ve la part més xunga, que és... Cocina sano con Joan Scritch. Coge la càmera. Cojo la càmera, otra vez. Dame. Ponte ahí. Me pongo ahí. Aquí. Haz tus órdenes. Te cuento. A ver.
Bo, jo sé com ho faig, això crema? No. Vale. És que ho dic perquè això ho vaig a fer dret i no tinc pensada l'altra càmera per fer les coses dret. Vols que faci un pla curt o...? No. Es pot liar molt parda... Ah, pues ni tan mal. Chasquito, no? Chasquito? Té mare, chasquito. On està la cadena? Aquí. Aquí està el provechato. Hombre, Mari Carmen, Mari Carmen. Vale, i ara amb les dues forquilles, les embrutaré, remenen. Vale. Mmm, que rico. Oye, pues no hem anat tan malament, eh? No? Quina hora és? No sé, però dic, ho deia més per al... De quantitat. Contingut. Ui, a veure. Home. 19:57. Ah, mira, si tenim 15 minuts, ara. Encara lliures. Quan arribi el Mateu. Jo ho sento molt, però em fotré un plat de pasta, eh? Jo t'acompanyo a foto. Debes. Debes. Para, para. Veus? Falta carn. Falta carn? Sí. Ah. Home, mig quilo de pasta, 400 de carn, pues, hi ha quasi bé el mateix. Vull dir, hi ha més pasta que carn, hi hauria d'haver-hi el mateix. Vale, pues vaig a servir els plats, si te parece. Sí, dale. Tu miras la quantitat que vulguis, vale? Vinga, pren el teu. No vull gaire, tampoc, eh? No? Una tapa? Una tapa. M'he tacat, oi? Què? M'he tacat? Sí. Sí, no gaire, tampoc. Ja, però me jode, perquè la ropa se tiene que limpiar. Vols més? Que artista. No, de moment no. No. Moltes gràcies. Bueno. I aquí vemos... Mare això és el que fan a la tele. Quin emplatat! Has visto? Fes sí. Uns planos fantasia, com a torres en la cocina. És es que hago sombras por todas partes. Un moment, un moment. Don't worry. Aquí, sin lavar... Cuidado que me acerco con bordes. Los paquetis. Cuidado, a ver cómo lo haces. Mmm, cómo nos gusta. Están enganchados. Qué interesante. Sí, sí. Se viene plano fantasía. Ahí. Faltarà paper de cuina. No hi he pensat. Posaré la última, una miqueta de... Així. I així jo ja he sopat. Vale. Veiem que ens ha sobrat bastanta quantitat de pasta. Correcte. Però que no passa res, perquè ara vindrà el Mateu i ens ajudarà, oi? Sí, i lo que sobre... se tira. Sí, hombre. Ja. No sé com emportar-m'ho. Un tàper. Hi ha tàpers aquí. Hi ha tàpers aquí? Sí, hombre, ah. Són supermodernos, les de la tele. No sé què té a veure la modernitat amb els tàpers, però... Opa. Vale. No te mates. Bien. Fem un corto receso mentre vaig a buscar paper de cuina i després ens ho calem. Ah, vale. Sí. Vale, compta'm el teu carregador, ara dormim. Si quieres contar algo... Voy contando yo, a ver, ¿qué explico? ¿Qué explico? No? Ah, sí, mira, aprofitaré que hem parlat... Hem parlat de les espècies. Esto voy aquí a hablar como si fuese yo, supiese yo del tema, ¿eh? Hem parlat de les espècies, dels restaurants mexicans. Ell, en Joan, ha dit que ha anat a un hindú, que es veu que va anar a un hindú i que picava molt. Yo os explico que fa relativament poc, abans de marxar a Berlín, vaig anar a veure una obra que es diu Bollywood Bombay Barcelona, que és d'un grup de teatre, una companyia que es diu Duo Fácil y Líquido. És molt divertit el nom, sí. La vida fàcil, sempre. Està la vida moderna i la vida fàcil, que és la d'estos chicos. I explica la història de tres nois que viuen a Barcelona, que són hindús, són immigrants hindús. Hola. No veo. Ah, hola, Jordina. Si eres tu, ven. Saluda a los televidentes. Ha vingut la Jordina perquè després ho explicaré que fem una cosa. Ara vamos. Jo he portat paper de vàter perquè no hi ha paper de vàter. Entonces, vale. El que passa és que aquesta gent explica la història de tres nois hindús que van a Barcelona buscando el sueño europeo.
que está el sueño americano y el europeo. Això que escolteu són dos gats barallant-se. Pues que us recomano molt que si podeu anar a veure aquests tres senyors i el seu director, ho fan molt bé. Vols formatge? Sí, sisplau. Hauria de comprar parmesà, però què passa? Que el Caprabo no tenen parmesà. Porta ja media hora i no sabia que era ella. No veo. La Jordina Estrada, la noia que ha de venir amb nosaltres. No sé quina cara fa. Després te l'ensenyo. Vaig ara, mentre posa el d'esto. Vols formatge? Te'n poso una mica? Sí, sí. I ara ve la part més radiofònica del programa, que és menjar un plat d'espaguetis. Ai, m'ho passa molt bé. Crec que hauria de tornar. No m'està agradant el soroll que fa això. Què puc posar aquí? Perfecto. Le pongo tapa. Uy, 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 uy. Qué bien, qué bien, qué bien. Pues ha sigut superguai. Bueno, jo m'ho he passat molt bé. Com a programa deu ser una merda, perquè deu ser avorrit que te cagues, però... Si heu arribat fins aquí, saludos. Gràcies per ser tan fans. Però ara em disposo a menjar un plat d'espaguetis. Jacob, començo sense tu, eh? Voy, voy. Hola, perdón. Què tal, Joan? Com lo llevas? Buah, la pasta està molt bona, eh? Sí? I crema? Està com al dente, però una mica més. No, no crema. No se menja pasta. Vale, un moment. La gent que menja pasta amb forquilla i cullera... Putos pijos. Vale. ¿Com se hace eso? Hi ha gent que té un estri... Molt superfàcil, fa així. Però prefereixo que hi ha gent que té un estri només per enrotllar els espaguetis. Jo me'n recordo que Pastas Gallo va treure una forquilla que girava. Era de plàstic supercutre i no funcionava. Però durant aquell temps hi havia una forquilla d'aquelles, o tres, d'una a tres forquilles a cada casa. Jo no, perquè no comprava Pastas Gallo. Jo era, d'aquella època era Team Veritas. Team què? Veritas. Què és això? Pues la botiga Veritas. El supermercado ecológico. Que marrón, que està allà al... Com diu? A l'Educem. Al Joma. Que no, que ni idea. Segur que coneixes que és Veritas. La companyia Seguros. No, allò és Securitas Direct. No. Què? Verau Veritas. No, Verisure, l'alarma. Jo què sé. Mira el meu mòbil. O Google. Que no és ro, que és ok. I això com es fa? O sigui, jo dic ok Google en mi... En mi telèfon i no lo hace. Pues ho has de configurar. Ah. Veritas? No? Mm-mm. Veritas. Pues m'agrada molt. A veure, jo la pasta l'hagués fet més. Si sapigués fer. No? No. De veritat, ni idea. Aquí no? No. Ni idea. Com no pots conèixer el Veritas? Jo ho sé, tio. No has anat mai al Veritas? No. Tenia un refresc que es deia Bionade, que estava molt bo. I què era? És a dir, era com, en plan, com Fanta, però en comptes de portar coses artificials, doncs portava bàsicament, doncs, saúc, flors de Bach, no, portava què més? Em recordo el saúc perquè era jengibre i naranja, està molt bo. Ai, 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 ai. Bueno, jo no m'ho vull acabar esto ahora, eh? Ah, jo sí. Que si m'ho he d'acabar... Jo sí, ASMR de... Dos maricones comiendo espaguetis. No, por favor. Se ha pegado un poco la pasta, pero bueno. ¿Cómo? No podrías casar, pero está buenísimo.
Et penses acabar tot el plat en directe? Sí. El que heu de gravar és molt llarg. No. Pues lo grabamos aquí. Aquí no, tio. Sí. No, encara sortia en una obra de teatre. I? Aquí. No, aquí no, dins el plató. Ah, el plató, vale. Sí, enxufem el micròfon a una càmera i ja està. Segur? Sí. Ah, vale, pues no serà... vale. Boníssim. Hòstia, jo em volia quedar editant per les 11 i quart tinc pràctica. Pues mientras tú te comes tu plato de pasta, yo me lo comeré luego. Vaig a portar els meus convidats a dintre, que se sientan cómodos y como en casa. Yo me acabo el plat de pasta y entro. Vale. Hasta otra, televisores. Mira. Ahora nos vemos. Estic jo pensant, i si em menjo el plat de pasta però completament en silenci? Què passarà?
¿Pero qué está hablando en catalán? ¡Catalán! Bon profit. Merci. Voleu un plat? Està gravant? Sí. Ah. He fet una secció que són 5 minuts i he menjat espaguetis completament en silenci. Pues jo no graves en catalán. Hala. Voleu un plat en sobre d'espaguetis? Sí? Sí? Hòstia, no diré que no. Sí? Agafeu-vos un plat del lavabo. Ara vaig. Porta't un plat del lavabo. Sí, jo he portat cabetes. Jacob! En això s'ha convertit el programa. En gent menjant espaguetis. Està superguai. Realment no crec que s'hi ha portat res a la indústria de l'audiovisual. I que segurament això ja s'ha fet abans, però... M'acabo de menjar un plat d'espaguetis en silenci, davant d'una càmera. I ho penso emetre. Sí? Ens apuntem a menjar. Sí? Fem 5 minuts més. Sí, sí. Ah, vale, no t'ha Eh? Ah, vale, doncs despedeixo el programa. Sí, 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 no, no, despedeixo el programa. Fins la setmana que ve. Ja et va. Oh. Sí, sí, paga, paga.